Sense la part aquesta que tenim. No, però la idea... Ara anem tots a una, ara. Pinxo. No poden pujar una mica, és que els braços si no, no aguanten.
gent que més o menys ballaven en aquella època. Com has comprat ara? Feia molt de temps que el casal tarragoní, a través del Jordi, va dir de tota la Junta, va dir, hem de fer això, hem de fer això. I, bueno, ens va vindre tot rodó. Festa Major del 2025, l'ha nevat, fa el pregó, i, bueno, vull dir que es faria una sardana. Doncs, bueno, tots els astres s'han alineat, que avui hem aconseguit la sardana Vista Vella, encerclar l'església i, bueno, i una gran ballada. Esperem donar-li una continuïtat i, bueno, també. Ara farem un petit bloqueig, bueno, agraïm tots, el casal tarragoní, tothom, tots els que heu vingut a sortir. Hi ha molta gent que ha col·laborat, que no cal dir noms ni res, però hi ha molta gent que ha col·laborat perquè no ha sigut fàcil organitzar això, però bueno, ho hem aconseguit. Jo estic com a regidor que soc i com de Vista Vella, fill de Vista Vella, estic que ja no estic res. Anem per feina. Jordi, puges cap aquí dalt? Puja. Que no veiem mai. Ara tenim uns petits obsequis. Farem un petit reconeixement a l'Ajuntament de la Secuita, l'entregarà el Josep Maria Manlleu, i el recollirà la tinent d'alcalde a la Manda. A Vicenç Guillem para l'entrega de Manda. Vicenç Guillem. És el que ficarà la parella que entra per allà dalt al cel. Tenim un petit record del dia d'avui per la Cobla Maricel. Cobla Maricel entrarà a la seva grupa. El senyor Lluís Vallvé i farà l'entrega en Jan. Fem la foto aquí al costat. Prou, de cara. Posa't aquí. Ai, sí, molt bé. La línia Pedret Selva farà l'entrega
En Josep Maria. Anna, Padré i Selma. podem pujar aquí dalt, coi, que tu ets jove. Ja està. He perdut per un pas. Marc Arbós. És el que ha fet el cartell d'aquesta diada. Ai, sí, és veritat, per aquí. Puja, que necessitaràs una foto. Marc, has de pujar, has de pujar. Marc, puja que no gent. Bé, i ara queda, segons el aquí, un obsequi per la, diguem-ne, d'una manera o altra, també per protagonista d'avui, i ja està bé, per l'Anna Abat, que ens ha fet una sardana realment molt bonica a tot el que hem viscut. Però el premi ens ho dona. Això és el que de vista bé. Ah, vale, vale. A veure, és que... Quatre també. L'última vegada que estava aquí dalt doncs vaig fer un pregó, avui no el faré. Res, jo estic molt feliç, molt contenta, i ell deia, no, protagonista, jo no m'ho sento perquè al final he fet aquesta sardana pel poble, jo fa molt poc que estic aquí vivint i sembla que porti aquí molt de temps i jo crec que té molt més mèrit qualsevol persona que porta aquí tota la seva vida. I mira, em va passar una cosa molt bonica i vaig molt ràpid, val? Que va protagonitzar en Lluís i és una prova del que us estic explicant, que és que vaig fer la sardana, no? No sé si us n'heu adonat, la sardana als curs simbolitzava la construcció de l'església, per això en Pere de tant en tant cridava «Pere, va!» i per això hi havia una sèrie d'elements així una mica percutius i els llars tenien el Sant Crist de Vistabella i els bojos, no? Com a representació de la construcció del poble i com el poble va cooperar. I fixeu-vos que jo vaig acabar aquesta sardana i em trobo un dia en Lluís pel carrer i em diu «Mira, Anna, que vaig escoltar la presentació i que m'ha sortit del cor fer-te una lletra per la sardana». I em va donar, sí, i va dir «Espera't!» I va pujar la seva furgoneta vermella, tan única, i em va treure aquest paper. Em va dir, per tu, dic, home, Lluís, jo ja la tinc feta, ara em va malament quadrar-ho. Dic, però ho vaig trobar preciós i és un clar exemple de com el poble, jo tinc exposició perquè faig música. Qualsevol altre ofici potser no té la mateixa exposició, però trobo que és preciós. Així que ell no vol llegir-vos-ho, però diu que no pot, que s'emociona. Però jo, per ell, doncs us llegiré la poesia que he volgut dedicar al poble de Vistabella. I diu, que n'hi ha dues versions, que no m'equivoqui de versió. Bueno, les dues són precioses, una amb correccions i l'altra no. Diu, Vistabella, tu ets bonica, ets un poble encisador, tens església juliana i quina joia, Déu-n'hi-do. Vistabella, tens història, ets bonica, sí senyor. Si tenim quelcom que dir d'aquest poble lluitador, estarem tots ben d'acord que el seu nom ja ho diu tot. Vistabella, tu ets bonica, ets un poble encisador, i amb l'església centenària, quina joia, Déu-n'hi-do. Una cosa.
Amb això ja donem per acabat aquest acte d'agraïments, però el que voldríem és que tenim aquí mig ajuntament de la Secuita. Jo, com que m'ho vaig dir una vegada que demanava més un capellà, jo demano una cosa. Fem l'any que ve, no ho fem. Farem l'any que ve el segon embolcallament a l'ermita de Vestivella. Demà l'Ajuntament... Perdó, a l'Església de Vestivella. Així que estarem tots aquí per fer aquest segon embolcallament a l'Església. I ara... Fem una foto. Farem la foto nosaltres.